El nostre màster en traducció especialitzada té com a objectiu principal formar traductors capaços d'oferir serveis de qualitat en un mercat tan complex i tecnificat com és el mercat de la traducció avui dia. Tant si ets un professional de la traducció en actiu, com un nou titulat en titulacions relacionades amb la traducció, la lingüística o la filologia, com un professional d'una altra branca tècnica amb sòlids coneixements d'idiomes, el nostre màster t'interessarà. Als professionals més actius els oferirà un reciclatge molt especialment en aspectes tècnics i unes noves sortides professionals en camps com la localització o la traducció visual. Als nous titulats els ofereix la via més ràpida d'assolir les competències professionalitzadores per fer-se un lloc al mercat laboral actual. I als tècnics en altres branques els oferirà competències per poder trobar una nova sortida professional en el món de la traducció. L'oferta de la UOC en el camp de la traducció es complementa amb dos postgraus de 30 crèdits que es poden cursar en un any, que és el postgrau en traducció de tecnologies i el postgrau en traducció de textos especialitzats. Dins dels màster també oferim 4 cursos d'especialització de 15 crèdits i que es poden cursar en un semestre. Per últim, també pots cursar les nostres assignatures lliurement de manera aïllada. El nostre programa organitza una sèrie de conferències i activitats relacionades a la traducció que estan obertes a tothom. Les podràs trobar totes i més informació sobre el màster i els postgraus al nostre blog.